Un estudi de l'Escola de Comerç i Distribució conclou que el sector de comerç gaudeix de bona salut i comença la seva recuperació. Per saber-ne més, avui hem convidat la directora gerent de l'Escodi, Núria Beltran. Amb ella parlarem de la situació del sector comerç en general i de Terrassa en particular, de la campanya de Nadal, de les rebaixes i de l'obertura en diumenges i festius. Comencem, doncs, el Quarto de Reixa. Núria Beltran, què tal, com estem? Hola, bona tarda. Dia de la Candelera, per cert, avui dia 2. Pessebre, l'hem fet, l'hem desfet? Vam desfer fa uns quants dies ja, si no, no arribem a la Candelera. No s'arriba ja, les tradicions ja també es van perdent. Núria, gràcies per ser aquí. Ens va molt bé que estiguis ara aquí justament quan estem gairebé a la cola de les rebaixes per parlar del sector de comerç, de la rebaixa, de la campanya Nadal i de diversos temes. Comencem amb una enquesta recent que heu publicat a l'Escola de Comerç, l'Escodi, que sembla que es tendeix a un inici d'una recuperació. Un 40% de les empreses enquestades diu que gaudeix de bona salut, un 30% que ja està en recuperació i un 30% està encara en una situació delicada. S'albira, doncs, una recuperació en ferm cap a la bona sintonia? Aviam, jo penso que sí, o sigui, no oblideu, vull dir, és el primer cop després de molts anys en què un 70% et diuen que estan igual o millor, i per tant això ja és una bona notícia, tot i així queda un 30% doncs, de comerciants que encara diuen que les coses els hi han anat pitjor, però no té res a veure doncs, amb això fa mig any amb què això t'ho deia la meitat dels comerciants. L'altra cosa que també cal tenir en compte és que encara que hi hagi el 70% dels comerciants que et diuen doncs, que les coses els hi van igual o millor, partim d'anys d'erosió de les ventes, amb què s'han acumulat doncs 30 i 40, ja està, percentatges més alts de pèrdua de vendes, i per tant, diguéssim, això és el camí cap a la recuperació, no vol dir doncs, que els negocis ja estiguin marxant, allò que se'n diu en castellà, viento en popa. Aquesta mateixa enquesta, que de fet s'ha fet a 1.160 botigues de tot Catalunya, no només de Terrassa, sinó de tot Catalunya, també fa balanç de la campanya de Nadal i de l'inici de les rebaixes. Sembla que pel que fa al Nadal hi ha una satisfacció, un 45% aproximadament diu que les vendes han incrementat, en canvi l'inici de les rebaixes, aquest increment de vendes, només l'afirma un 16% dels enquestats. Per què ha passat aquí? Jo penso que aquí hi ha dos factors diferents. Amb la campanya de Nadal penso que les coses han anat més bé perquè hi ha més gent que ha recuperat feina. O sigui, si mirem les dades que publicava la Seguretat Social, en l'últim trimestre de l'any va augmentar el nombre de persones que cotitzaven a la Seguretat Social i per tant doncs, hi ha gent que ha recuperat la feina, i quan recuperes la feina, o per exemple doncs, per això els treballadors públics que també van recuperar la paga de Nadal, tot això ha augmentat les possibilitats de que la gent pogués tornar doncs, a consumir per Nadal, que és una època diguéssim, especialment donada doncs, això, a regals o a un consum més alt. I les rebaixes, en canvi, jo penso que el fet de que a l'arrencada, perquè nosaltres vam passar l'enquesta just els primers dies de rebaixes i per tant no sabem com ha anat el balanç de tota la campanya completa, però el fet de que hi hagués desorientació en el comerç, en quin moment començar, degut doncs, a que hi havia la incògnita de si valia la llei estatal o la llei autonòmica i que algunes cadenes doncs, es llancessin a avançar promocions o rebaixes, doncs ha fet que es desorientés i per tant l'arrencada no ha sigut tan bona, senzillament perquè abans arrencaven tots el mateix dia i per tant les vendes dels primers dies eren molt fortes. Perquè amb això justament que comentes de l'inici de les rebaixes, segons aquesta mateixa enquesta, un 27% dels comerços van començar rebaixes abans de Reis, mentre que un 33% després de Reis, i la resta o fan tot l'any o no en fan. O n'han fet entremig de Nadal. Jo penso que el fet de que aquest percentatge hagi anat quedant reduït ens indica dues coses. Una, la necessitat que han tingut molts comerços d'intentar mobilitzar les vendes durant els dies de Nadal si veien que les vendes no els anaven bé, o el factor aquest dominó de la competència. O sigui, tot un plegat estàs en un lloc i veus que els teus competidors han començat a posar ofertes, promocions o rebaixes, et veus obligat a fer el mateix. Perquè clar, en aquest cas suposo que anem tots una mica a remolc, o van tots els comerços a remolc de les grans superfícies, perquè són els que una mica s'aprofiten més de la llibertat horària. Exacte, sí. O sigui, en aquest cas, sí, gran superfície, però de vegades bueno, n'hi ha prou amb que alguna cadena significada, vull dir, no és una gran superfície, sinó que poden ser cadenes doncs faci el pas com perquè llavors hi hagi aquest efecte dominó. Aniria bé per això regular un dia oficial d'inici de rebaixes i també la durada, que em sembla que és de 2 mesos, també escurçar-la?
que a vegades es reivindica. Aviam, entre Nadal i rebaixes, els comerciants fan de l'ordre del 50 al 60% en molts sectors de la facturació de tot l'any. Per tant, és una campanya molt important. El fet que hi hagi un dia detonant fa doncs, que sigui notícia, que això sigui un factor estimulant de les vendes. Amb la mesura amb la que ho anem diluint, bueno, el públic ja no sap quan hi ha ofertes i, per tant, aquest factor crida doncs, va disminuint. Tendència, o sigui, en països en què està liberalitzat, com el cas d'Estats Units, doncs, el que passa és que s'acaben fent la major part de les ventes amb campanyes i promocions, o sigui, amb descomptes i promocions. A la llarga, home, bo, no ho és, dilueix l'efecte crida que tenen les rebaixes quan comencen amb una data concreta per tothom. I la durada, em sembla que és oficialment 2 mesos, fins al 7 de març, considereu excessiu? A vegades els comerciants es queixen de que és massa llarg? Sobretot ara en aquesta època, depèn molt de la climatologia. O sigui, la campanya de rebaixes d'hivern, si comença a venir el bon temps, a finals de febrer pot ser que ja sigui excessiu. Però això, ja dic, és una cosa que aquí sí que hi hauria d'haver doncs, una mica de marge de quan finalitzen. Així com és bo el fet de que comencessin tots iguals, és bo comercialment, de que comencés tothom igual, doncs bueno, la finalització potser sí que aquí caldria una mica més d'elasticitat, sobretot perquè estem en èpoques en què el temps és tan variable que es fa molt difícil predir què farà. Anem a un altre aspecte, si més no polèmic, almenys que se'n parla molt, és el tema de les obertures en festius, que és una mica de polèmica amb la llei, contradicció, llei catalana i llei estatal. La llei catalana, que és la que en principi ens regeix, la que es compleix, marca 10 festius per obrir l'any, 8 generals i 2 que marca cada ajuntament. Esteu amb aquesta opció o opteu més des de l'Escodi per la liberalització total? Aviam, jo penso que el tema de la liberalització total, en algun moment ho hem comentat, en una època expansiva, o sigui, quan les ventes anaven estupendament bé, el consum pujava, bueno, doncs si en aquell moment s'hagués plantejat la liberalització total, no hi hagués hagut tant risc de pèrdua de llocs de treball com si es fes en un moment com ara. O sigui, ara el pastís s'ha encongit, el consum s'ha reduït, si es fa una liberalització d'horaris no és d'alguna manera pel bé comú, sinó que és una lluita de quota de mercat. Qui pot aguantar una liberalització així molt àmplia? Doncs grans empreses. Llavors, jo penso que ara no és el moment oportú. En quant a festius, jo penso que l'única regla sagrada és que s'anuncien els que han de ser. Jo penso que aquests 10 doncs són suficients, però que no es canvin. O sigui, el que no es pot anar és anar canviant les regles del joc i fins i tot en àrees com això, l'àrea metropolitana de Barcelona i tot el cinturó doncs, dels Vallesos, el Baix Maresme, fins i tot aquest any s'ha demostrat, amb el cas de Barcelona, que el fet de que cada municipi n'hagi de fixar 2 al seu lliure criteri pot acabar descompensant el que passa en un municipi, o sigui, com això en Barcelona, doncs, que tenien uns festius que no obrien i Hospitalet, que està físicament enganxat, sí que obrien. Doncs això va produir un moviment de clients cap a un centre comercial de l'Hospitalet que va veure augmentar un 76% els seus visitants respecte a l'any passat. Ah. Dic que és un tema que l'important és fixar unes regles del joc i que no es vagin canviant a mitja partida, perquè si no, ja dic, desorientem els comerciants i desorientem els consumidors. Perquè en el cas de Nadal està clar que obrint festius es ven més, però si s'optés per dir podeu obrir cada diumenge, suposaria una major venda o simplement repartiria la venda al llarg de la setmana? Jo penso que aquí hem d'anar a veure a on creix el pastís. O sigui, si estem en ciutats doncs, que estan orientades en el resident o en el que hi va a treballar, obrir festius també no suposaria més venda. No menjarem més, no gastarem més en vestits si no tenim més pressupost. Ara, en llocs com Barcelona, doncs, on hi ha un públic turístic, o sigui, quan tens l'oportunitat que aquella persona hi és des de dissabte al vespre fins a diumenge al migdia perquè ha arribat amb un creuer, o tens obert o no li vendràs. Llavors jo penso que aquí sí que val la pena estudiar en poblacions turístiques doncs a on està, i ja dic que és difícil de filar, però s'ha de filar prim per veure quin tipus de mesures, quin tipus d'horaris d'obertura en festius permetrien aprofitar doncs, aquest mercat que porten els turistes que estan durant unes hores i que si es troben una sorpresa o troben una cosa que els hi ve de gust, doncs gastaran perquè estan en situació de lleure. Si realment s'acabés aplicant aquesta liberalització, el petit comerç com se'l defensa? Aviam, jo penso que ens estem equivocant de debat. O sigui, estem molt focalitzats en el tema dels horaris,
i amb el tema de comerç, és a dir, que el tema d'horaris, de regulació de rebaixes, i en canvi no hi ha quasi cap debat de què pot fer aquest país i què es pot fer des de l'administració per ajudar les empreses de comerç a créixer. O sigui, estem, vinga, estem, som-hi. Som-hi. Estem en un país que dius, home, sabem fer botigues, les sabem fer xules, hi ha empreses familiars doncs, que han passat a tenir-ne dues, tres, cinc, vint, cinquanta, i aquí doncs, això, el consum s'ha encallat, el nostre país doncs, bueno, mica en mica va sortint de la recessió, però tothom ens pronostica doncs, que trigarem anys, llavors per què no anar a obrir botigues de les nostres a països que tenen classes socials emergents? O sigui, tenim a Escòdi l'exemple d'un comerciant que va venir a fer una ponència en els universitaris i comentava, és una cadena de familiar de roba de canalla. I deia, el meu producte, he aconseguit obrir botiga en un centre comercial de classe alta de Mèxic Capital. I diu, puc vendre a preu d'una marca de luxe, no mencionarem marques, però dius, ostres, si un producte que aquí està a preu mig, situat en un altre país, en un centre comercial de classe alta, el pot vendre a preu de marca de luxe, allà té un marge molt més alt. Per tant, ja dic, ajudar les empreses d'aquí, que en comptes de lluitar si obrim un diumenge més o un diumenge menys, si es poden obrir més o menys botigues, i si a centre o a perifèria, que és el que estem debatent tota l'estona, horaris i territori, féssim política de sector i veure com les nostres empreses poden sortir a obrir fora, podríem crear llocs de treball aquí, perquè veiem al final doncs una marca de moda com és el cas de Mango, doncs a Palau de Plegamans hi ha unes 1.600 persones treballant i no són llocs de treball de base. Allà hi ha dissenyadors, hi ha arquitectes, hi ha informàtics, hi ha gent que treballa amb l'expansió. Gràcies a què? Doncs a que tenen botigues per tot el món. Home, doncs tres o quatre empreses així en tot Catalunya no ens anirien malament i unes quantes, doncs, com casos com una nascuda aquí a Terrassa de la Sirena. Bueno, aquestes centrals de decisió en aquí que obren botigues on sigui del món, i penso que és una estratègia molt interessant i a part amb cascada, també doncs, ajudar empreses de producció de béns de consum, tèxtils, jerseis, a crear les seves pròpies cadenes de comerç. Això també és una estratègia interessant per aguantar indústria, que la tenim aquí o la teníem, i que amb una altra estratègia podria continuar treballant. A banda d'això de facilitar l'exportació o que les empreses puguin obrir fora, l'administració en què més podria ajudar el sector comerç? Hi ha alguna mesura més? Aviam, jo penso que a l'aspirar, o sigui, durant molts anys hem estat amb el comerç amb un discurs a la defensiva. Llavors, si parles de protecció o de defensa, les coses que se'ns acudeixen doncs, són el que jo n'hi dic, mesures de protecció d'espècies en perill d'extinció, i no hem fet mesures d'evolució i mesures doncs, de veure com, entre cometes i bonament, invadim comercialment altres territoris. Jo penso que la clau està en això i llavors posar-nos tots a pensar. Vull dir, no, ara dic que improvisadament no són mesures concretes, però sobretot és això, és el veure com podem créixer i, per exemple, un tema com el cas d'Escòdi, el fet de que no hi haguessin estudis universitaris per la gent que es volia dedicar en sèrio al comerç i expandir-se, doncs demostra que no es creia en el sector i, en canvi, el sector en aquests moments està captant talent, està captant joves universitaris i les famílies creuen doncs, en la formació dels seus fills per fer evolucionar els negocis. Doncs jo penso que això és una política sobre el sector, el fet de que atragui talent i només amb talent pot augmentar la seva capacitat d'estratègia. Parlem ara de Terrassa. Sempre comparem les ciutats comercialment, econòmicament, etc. En el cas de Terrassa, la comparem sempre amb Granollers, amb Sabadell, amb Mataró, amb Igualada, amb Manresa, etc. No et parlo ja només comercialment, però sinó com a ciutat, un diumenge, el fet de no tenir cinemes, es diu moltes vegades que Terrassa està com apagada. Comparteixes una mica aquesta situació? Home, per exemple, amb els cinemes jo penso que sí que va ser una gran pèrdua que deixéssim marxar els cinemes en l'extraradi, perquè donaven molta vida també en el sector de l'hostaleria. Penso que això estratègicament sí que és llàstima que això acabés a la perifèria. Ara, de totes maneres, jo penso que Terrassa comercialment i com a ciutat ha tingut una cosa bona, que és el programa de 20 anys d'inversions que hi van haver amb la peatonalització del centre, que va fer que no només invertís al sector públic, sinó també al sector privat, millorant locals comercials. I després tota l'aposta per la gerència de centre, doncs, que va fer doncs, que es dinamitzés moltíssim doncs, la part comercial de la ciutat, tota la política d'eixos comercials. I ara penso que
el que hem de fer, i perquè diguéssim aquest ha sigut un punt fort que hem tingut vers altres ciutats que on això senzillament no hi ha sigut, és mantenir aquest esperit innovador, i penso que coses doncs, com la Fira de Modernista que ens vam inventar fa 10 anys, o el Denim Shop Art que ha sortit enguany, o iniciatives doncs, que pren alguns barris, que sigui el cas de Sant Pere amb la Fira del Bolet, doncs, amb això és amb el que no ens hem de dormir. Hem de fer que passin coses i comunicar-les, sobretot, per fer que la gent, o sigui, avui dia la gent per lleure ens movem moltíssim, i si sabem doncs, que a uns quants quilòmetres d'aquí fan una cosa que ens interessa, ens desplacem. I per tant jo penso que l'aposta d'anar creant events que puguin barrejar hostaleria, comerç, lleure, i difondre'ls perquè la gent, aprofitar una mica doncs, aquest flux de gent que al cap de setmana o en moments de lleure està disposat a moure's, penso que això ho hem d'aprofitar. En el cas de Sabadell, per això hem estat gairebé 20 anys vivint en almenys algun sector amb l'espina aquella clavada del Corte Inglés, que hi ha gent que el volia, gent que no, hi va haver tot aquell debat. Ara sembla que està superat, però sí que Sabadell, per exemple, ha apostat per Ikea, per un tipus de sectors més grans. Això hauria anat bé, Terrassa? Hauria pogut espavilar a traure més grans superfícies d'aquestes per dinamitzar el sector? A mi, jo penso que aquestes grans marques són espectaculars amb les seves implantacions i bueno, poden tenir de bo doncs, que poden ser grans contribuïdors al pressupost municipal de les ciutats on s'implanten. Però si ens ho mirem com a dinamisme comercial d'una ciutat, pot ser més atractiva una ciutat on tingui, que hi hagi comerç originari i integrat amb casc urbà. O sigui, per la dinàmica d'una ciutat, el fet de que a la perifèria hi hagi una gran implantació no hi suma res. O sigui, la gent va doncs, en aquella gran implantació de la perifèria. I per tant, jo penso que em trauria una mica els complexes de sobre. Parlem una mica de l'obertura de comerços en general. És fàcil obrir un comerç? Oi? Perquè hi ha modes, ara aquesta moda que ha sortit de crear com pastisseries o que fan magdalenes, abans fa un parell d'anys van ser fruiteries, després els cigarrets, que n'obren com 20 de cop i després en tanquen 18. Com és que passa això? Aviam, suposo que perquè l'efecte imitació, o sigui, quan algú treu una idea nova i li funciona, doncs amb cascada hi ha molta gent que pensa, ui, això és un bon negoci. En aquests anys també és veritat que hem estat en moments en què molta gent ha buscat sortides per crear autoocupació i per tant doncs, això de que si les cigarretes electròniques o les botigues aquestes on fan magdalenes, els cupcakes que n'hi diuen ara que s'han posat de moda, doncs bueno, tenen com un efecte crida. I penso que aquí s'ha de vigilar moltíssim perquè obrir un negoci és una inversió molt important i no podem anar copiant. Jo penso que hem de pensar una mica si allò que anem a obrir té sentit en el lloc on ho anem a obrir i si l'emprenedor entén d'allò que va obrir. I per tant, doncs, bueno, penso que hem vist prou exemples d'aquests i, per exemple, d'això, els cigarrets de fum, pràcticament no en queden una altra vegada i ha passat més vegades al llarg de la història. Deixa'm que et pregunti una cosa que no se'n parla, es parla molt a nivell de carrer, però a nivell oficial no es parla mai, les botigues dels xinesos. Què passa amb això? No obren tantes, hi ha quota de mercat, no hi ha tanta gent dins. Quin misteri hi ha darrere tot això? Aviam, si hi ha algun misteri, no ho sé pas jo. El que sí que és veritat és que són botigues que han aprofitat un forat legal que hi havia, vull dir, en el cas del sector d'alimentació, amb una gent que està disposada a treballar totes les hores del món, i que quan les inspeccionen compleixen la legalitat. Però, per exemple, el 2011, que ja era un any de plena crisi, a setembre de 2011, amb un estudi prospectiu que es va fer, en la província de Barcelona, les botigues d'alimentació regentades per xinesos s'havien fet amb un 7% de la quota de mercat d'alimentació. I és ben bé, aviam, allò que la majoria de població hi anem a comprar el que ens hem descuidat, no és on fas la compra principal. Per tant, hi ha un tema d'horari i d'una extensió d'hores de treball que potser aquí doncs, ja no hi ha tanta gent disposat a estar totes les hores de tots els dies de la setmana treballant sense gaudir de descans. Hi ha implicació familiar en allà. I després l'altre tema doncs, bueno, és totes les organitzacions que hi ha de grans empreses i complexes sofisticats empresarials de proveïdors xinesos que canalitzen cap a botigues xineses, que això és un altre món. I penso que Xina ens està canviant el món i està canviant moltes regles de competència i que aquí penso que hem de vigilar molt a diferenciar-nos
i a invertir fins i tot industrialment doncs, en un producte diferenciat, perquè hi ha moltes coses doncs, que els xinesos estan demostrant una capacitat de producció absolutament brutal. Parlarem ara de l'ESCODI, de l'Escola de Comerç i Distribució, perquè un terç dels alumnes hi són per donar continuïtat a una empresa familiar. Precisament en els darrers anys han desaparegut moltes empreses terrassenques, centenàries o no, però amb molta trajectòria comercial. Què es pot fer perquè aquestes empreses no desapareguin? Doncs jo penso que la primera cosa és recuperar el prestigi social del sector del comerç i que el jovent vegi doncs, que és un sector que està proporcionant bones oportunitats als joves preparats. I de fet coneixem molts directius de comerç que col·laboren amb ESCODI que diuen, ostres, no m'hagués pensat mai que fes una trajectòria professional tan ràpida. I en aquests moments doncs, hi ha joves que s'han il·lusionat pel negoci familiar o que se l'han mirat amb uns altres ulls al veure que l'entorn estava tan mogut. El que és bàsic és la formació i el fet de que doncs, bueno, puguis apostar per un negoci que aspires a veure fer créixer. Jo penso que dic, tot aquest tema de que coneguem que darrere d'un comerç doncs, hi ha un empresari o hi ha uns directius que estan planificant una estratègia, que seleccionen productes, que s'han de mirar al món i que viatgen, que hi ha molt més que només l'operació de vendre i que sobre l'operació de vendre s'ha tornat molt més delicada i amb molt més component psicològic que el que podia ser anys enrere. Penso que tot això és important per atraure els joves. I ja dic que la bona notícia és que hi ha joves que venen a ESCODI a estudiar il·lusionats doncs, per agafar aquest relleu de l'empresa familiar i amb ganes de fer-la evolucionar, que penso que això és saníssim. Sí, la intenció és doncs, que no en tanquin tantes. A l'ESCODI impartiu la carrera universitària de direcció i gestió de l'empresa comercial de la UAB. També feu cursos d'especialització, postgrau, formació continuada. Un 80% dels alumnes té feina en menys de 6 mesos i el 100% en menys de 3 anys. Quina és la clau de l'èxit? Doncs justament això, que hi ha poc jovent que diguéssim, tenint vocació pel sector del comerç, s'hagi preparat a nivell universitari. Llavors els nostres graduats en comerç i distribució surten doncs, amb els coneixements a nivell universitari doncs, amb tots els àmbits que toca una empresa de comerç, des de la psicologia fins a l'arquitectura i l'urbanisme i a la gestió i direcció d'empresa. Llavors jo penso que aquesta inserció tan ràpida demostra que el sector els necessita. És perfil jove, evidentment, nois, noies, quin tipus de gent teniu? El sector del comerç és un sector eminentment femení, en canvi, en el cas dels universitaris, que va de trajectòria directiva, més o menys és paritari. Tenim igualtat entre nois i nois i si avança algun curs ja comencen a avançar una mica els nois. I a banda d'aquests cursos que heu fet ja 25.000 comerciants en aquests més de 10 anys, el treballador del comerç s'ha de formar molt? És a dir, hi ha personal que té i que no està prou format? Sí, i també hi ha empresaris. O sigui, els empresaris de comerç també cada vegada són més conscients que el que havien après per l'experiència no els és suficient, o sigui, perquè estan competint amb grans empreses, el món s'ha globalitzat i ells necessiten fer estratègia. I llavors jo penso que sí, i el consumidor ens hem tornat molt més complexes, molt més exigents, i per tant no qualsevol persona serveix per vendre. Llavors hi ha tal abundància d'oferta doncs, que necessita gent que et sàpiga conduir. De fet, ha sortit una nova disciplina o ciència, com ni vulguem dir, que és el retail coaching. Retail és la paraula anglesa per comerç al detall i coach és aquests que acompanyen en els directius per fer estratègies de direcció d'equip. Doncs, bueno, hi ha gent que s'està dedicant específicament doncs, a desplegar estratègies de motivació i implicació d'equips en el sector del comerç. Acabem molt breument. Cap on va l'ESCODI? Cap on va l'ESCODI? Doncs, bueno, a consolidar-se com a empresa i com a universitat del comerç i després a voler fer, bueno, a desplegar una activitat de recerca aplicada i de transferència de coneixement a les empreses de comerç. O sigui, volem que la ciència, psicologia, arquitectura, urbanisme, entengui de persones i d'entorns comercials i poder traslladar aquest coneixement a les empreses de comerç perquè prenguin bones decisions. I ara sí, l'últim. El comerç canviarà molt en els propers 5-10 anys? Jo penso que sí, perquè la societat està canviant molt. O sigui, tot el canvi de comportament que ha reportat les noves tecnologies, com trien i decideixen els joves, jo penso que ens està preparant per futurs canvis que no sabem ni quins seran, però sí. Molt bé, doncs Nuri Beltran, gràcies per estar aquí. Hauríem pogut parlar de moltes més coses, del comerç, també de la venda per internet, etc. Però tens el que és, 25 minuts. Serà una altra ocasió que parlarem amb tu. Moltes gràcies per ser-hi i esperem això, que el comerç
es dinamitzi i que segueixi tirant endavant. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs vinga. I vosaltres ens retrobem dilluns vinent amb una nova entrevista aquí al programa El Quarto de Reixa de Canal Terrassa Vallès. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.